De mica en mica, els equips van tornant a la feina de manera paulatina. Un d'ells és el primer equip del Club Bàsquet Prat, que després d'uns dies de treball específicament físic, ha iniciat els entrenaments en pilota a pista. El conjunt pretenc, com la resta d'equips, es retroba al parquet després de més de 5 mesos sense practicar el bàsquet. Doncs molt positives de poder estar un altre cop junts, molt il·lusionats de poder tornar a fer el que ens agrada. És cert que tots estem doncs, intentant posar la nostra il·lusió per davant de tot, perquè sabem que la situació pot anar variant i que hem d'estar molt preparats per adaptar-nos a qualsevol cosa que pugui passar i intentant doncs, fer el que depèn de nosaltres, del club, de la millor manera possible, tant perquè la part esportiva, que n'estem parlant poc, també sabem que la nostra salut i els nostres protocols i la nostra manera d'actuar haurà d'estar a l'alçada de la situació que hi ha a nivell social i a nivell de la nostra responsabilitat. En part, amb moltes ganes de començar, no? Ja no tant per l'esport en si, sinó per retrobar-nos amb els companys, tornar a agafar una dinàmica d'equip, tornar a tenir una rutina, el dia a dia amb l'equip i tot això està molt bé. I per altra banda, doncs, bueno, estem una mica preocupats o a l'expectativa, no? de com la federació acabarà de gestionar tot el tema del coronavirus. No? Aquesta serà una pretemporada llarga, més de l'habitual, de cara a l'inici del campionat de Lliga a l'Atlet Plata. Serà una mica més d'un mes on els jugadors han de tornar a sentir-se jugadors i jugar com a equip. Nosaltres ens preparem amb la mentalitat de fer-ho bé des de l'inici, però també sabent que hi ha moltes altres coses que hem de fer bé, no? I a més que som un exemple per tots aquests nanos i que també volen tornar a jugar a bàsquet i volen tornar a competir, i sabem doncs, que tant el que passi en el nostre equip com a les escoles, com a la resta de la societat, marcarà una miqueta el que podem fer aquests mesos, no? Amb la qual cosa doncs, la pretemporada és més llarga, és important, sempre són importants i haurem de tenir aquest equilibri de fer bé moltes coses. Sí, ha de ser llarga i sobretot s'ha de tenir en compte bueno, que, deies, no? Que els jugadors hem estat uns més uns menys, però bastant parats. I bé, no tothom ha tingut tanta sort com jo, potser que he pogut venir alguns dies aquí a entrenar, o els jugadors joves de la penya, que ja fa setmanes que han pogut començar, amb totes les precaucions, però sí, haurà de ser llarga, sobretot per adaptar-se a poc a poc a la competició, no? I bueno, a veure com va. Ja hem tingut la primera reunió, ja sabem que serà molt paulatina, amb molta diferència d'altres anys, així que bueno, sí, serà vital. El Prat afronta una nova temporada a l'Atlet Plata, una categoria que ja va donar a conèixer els equips que la conformarien enguany i el sistema de competició. Els clubs tornen a estar dividits en dues conferències, on es jugarà una lliga regular per determinar els conjunts que lluitaran per l'ascens o els que ho faran per evitar el descens. Tot i conèixer el sistema de competició i el calendari, encara hi ha moltes incògnites sobre com es podrà desenvolupar la competició enmig del context de pandèmia. Ho veig lluny. Ara, primer, creure'ns que podem entrenar i que podem jugar. Ho vull veure, perquè tothom està fent un esforç molt gran perquè això sigui així. Els primers jugadors, no?, que són els que s'exposen i aquí els tenim, no? Vull dir que per part seva estan fent el màxim possible per estar. I com dic, és inevitable parlar de la no normalitat, no?, que tindrem a la competició i esperem que totes les parts donin solucions, no? Trobo que hem de ser el màxim ambiciosos possible per intentar aconseguir com a mínim el que vam fer l'any passat i tornar a estar dalt. Jo penso que podríem inclús assolir un ascens en el cas que tot es donés. Ja no parlo de resultats, parlo que la Lliga funcionés com ha d'anar i no hi hagués gaire problemes, però bé, la Lliga pot ser que comenci, que hi hagi jugadors o equips que comencin a tenir baixes importants, o no importants, però al cap i a la fi dos jugadors menys
els partits seguirien endavant, veurem, perquè és molt difícil predir res amb una lliga on de cop i volta un equip pot estar sense un parell de jugadors dues setmanes o més, així que, bueno. Dani Miret encapçala un cos tècnic que ha canviat enguany amb les incorporacions del pretenc Pere Pràxedes com a segon entrenador i Albert Canyelles com a ajudant i Pau Bàcaro com a nou preparador físic. D'altra banda, el projecte 2020-2021 serà d'una plantilla amb renovacions de la columna vertebral de l'equip de l'any passat, els capitans Gerbert Martí i Marc Blanc i Marc Cessé i Carles Marzo. També joves promeses procedents del Joventut de Badalona, com a jugadors vinculats, i també noves cares, com Joan Creus, Quim Salvans o Joelvin Cabrera. L'Alep Plata arrencarà el proper 3 d'octubre, mentre que abans arribarà una nova edició de la Lliga Catalana de la categoria.